Hola, què tal? Molt bona nit. El Consell Comarcal demana mesures transversals per lluitar contra la pobresa. Ho ha fet avui en una reunió amb la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté. De la trobada s'han extret el compromís d'estudiar uns plans de treball per a persones que hagin perdut o estiguin a punt de perdre l'habitatge. Us ho expliquem de seguida, abans d'altres titulars al sumari. L'Ajuntament demana 1 milió d'euros per millorar l'espai públic i reparar patrimoni municipal. Ho permetrà l'aprovació al ple de setembre de 2 expedients sobre el pressupost de 2014. Museu Mòbil, el MUMO, estarà al Parc dels Catalans aquest dijous i divendres. Dividit en 4 espais, conté obres de format molt divers i concebudes especialment per a aquest projecte. Terrassa participa a les Jornades Europees del Patrimoni d'aquest cap de setmana. L'Ajuntament i el Museu de la Ciència han programat jornades de portes obertes a diversos espais. L'Ajuntament vetllarà pels drets de l'Estadi Olímpic, sigui quin sigui qui ho gestioni, i amb l'objectiu de defensar els interessos de la ciutat. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, ha parlat per Canal Terrassa Vallès sobre la situació institucional que viu el Terrassa i la polèmica que s'ha generat amb el futbol base. I en el repàs als equips d'hoquei herba de la ciutat veurem com afronten l'Atlètic masculí i femení l'inici de Lliga. Totes dues plantilles tenen objectius ben ambiciosos. La consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté, s'ha reunit avui amb els alcaldes del Vallès Occidental. Tots han volgut explicar a la consellera les dificultats amb què es troben per lluitar contra la pobresa. La consellera s'ha compromès amb alguna mesura concreta i a coordinar-se millor amb els ajuntaments. Abans de l'estiu, els alcaldes i alcaldesses de la comarca van demanar una reunió amb la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté. La trobada s'ha fet aquest dijous aquí al Consell Comarcal i de la reunió s'ha extret el compromís per estudiar una convocatòria d'un pla de treball per a persones que estan a punt de perdre el seu habitatge. També hi han assistit regidors amb competències en assumptes socials, com el responsable de serveis socials de l'Ajuntament de Terrassa, Antoni Salvador. Tots han traslladat les dificultats que tenen els municipis per fer front a la pobresa, l'exclusió social, l'ocupació i l'accés a l'habitatge. La consellera s'ha compromès a estar en contacte amb tots ells i mantenir la millor coordinació possible. De mesures concretes, en destaca una. Una proposta de poder, doncs, d'alguna manera, articular algun d'aquests convocatòries que hi ha de plans d'ocupació habitualment, anualment, per part del Departament de Treball, per a les persones que tenen algun tipus de problemàtica o han perdut o estan a punt de perdre el seu habitatge. Té a veure amb la necessitat de lligar, no?, tots aquests aspectes i aquestes polítiques, i per tant d'incidir en la millora de la ocupabilitat de les persones, d'aquelles, en aquest cas, que estan afectades o que estan en risc de perdre el seu habitatge. A la reunió, els ajuntaments també han expressat el problema que suposa la llei de l'administració local, ARSAL, que limita la capacitat d'endeutar-se dels ajuntaments per ocupar-se de les persones amb dificultats. En aquest sentit, han demanat mesures a la consellera per fer-hi front, com el contracte programa. Nova defunció a Sabadell per legionel·losi. Elevant així a 5 el nombre de morts per aquest brot en aquesta ciutat. Sumant les 3 persones mortes a Ripollet, en total han mort 8 afectats per legionel·losi en les darreres setmanes. Segons ha informat l'Agència de Salut Pública de Catalunya, en les darreres 24 hores s'ha produït una alta i una defunció del brot de Sabadell i s'ha donat d'alta el pacient ingressat del brot de Ripollet. Segons Salut, no es pot descartar a data d'avui que puguin aparèixer més afectats en els propers dies, ja que el període d'incubació de la malaltia és de 10 dies. En el brot de Sabadell, l'últim cas notificat va iniciar símptomes el dia 18 i en el de Ripollet, l'últim cas, va iniciar els símptomes el dia 16 de setembre. A Sabadell continuen ingressades 14 persones d'edats compreses entre els 50 i els 92 anys, mentre que a Ripollet cap persona roman ingressada. Salut continua les investigacions i actualment es treballa amb la hipòtesi de 2 brots diferents de la malaltia localitzats a Sabadell i a Ripollet.
Terrassa demanarà un crèdit extraordinari. El seu import és d'1 milió d'euros i servirà per a millorar l'espai públic i reparar patrimoni municipal. Serà tractat en el ple d'avui, que també ha d'abordar els procediments per a la dissolució del vapor universitari per part de Foment i de Terrassa Neta per part d'Ecoequip. L'Ajuntament de Terrassa demanarà 1 milió d'euros per fer front a diverses necessitats sobrevingudes, sobretot en l'àmbit de la millora de l'espai públic, però també en el manteniment i reparació de patrimoni municipal i en gestions de riscos laborals. Ho farà mitjançant l'aprovació al ple de setembre de 2 expedients, un de crèdit extraordinari i un de suplement de crèdit del pressupost de 2014. I, evidentment, l'Ajuntament compleix totes les ràtios que legalment se siguessin, de solvència, i per tant, en principi, el que fem és anar perquè entenem que la ciutat en aquests moments necessita fer totes aquestes actuacions. Un altre dels punts que també se sotmet a votació a la sessió plenària és l'aprovació d'un expedient de transferència de crèdit de 91.500 euros, corresponents a l'àrea 3 del pressupost municipal, la de Serveis Socials, Educació i Cultura. En aquest cas hi ha una partida de 250.000 euros que el consistori destinava a subvencionar el pagament de la plusvàlua en aquells casos que s'ha de fer una dació en pagament. El govern central ha modificat la llei i la majoria d'aquests casos queden exempts. Per tant, aquests diners queden alliberats per altres usos. L'Ajuntament mantindrà 91.500 euros per aquells supòsits que la llei no contempli i destinarà 130.000 a cobrir altres necessitats de l'àrea. Cal dir que aquí Serveis Socials no ve d'alguna manera ha minorat la seva partida, sinó al contrari, la incrementa. I cal dir també que, doncs, evidentment, les persones que rebien aquest ajut per una situació d'aquestes, de que els treien la seva casa, el banc es quedava, per una dació en pagament, continuaran tenint l'exempció i no hauran de pagar res. Per tant, és una tècnica pressupostària, però que ens permet, donat també alguns ingressos extraordinaris, poder fer-ho. El ple també ha de permetre iniciar tots els procediments per la ja anunciada dissolució per absorció de vapor universitari per part de Foment i de Terrassa Neta per part d'Ecoequip. L'objectiu és que 1 de gener de 2015 el procés ja estigui tancat. 14 detinguts per estafar gent gran amb la venda de falsos aparells per curar malalties. Entre els arrestats hi ha els administradors i treballadors de l'empresa que comercialitzava aquestes màquines que no tenien cap ús terapèutic. Es calcula que els detinguts haurien venut 208 màquines. Estan acusats d'estafa consumada. Consistia en la venda de falsos aparells per curar malalties a persones d'edat avançada i amb problemes de salut. L'estafa, que ascendeix a 500.000 euros, afecta majoritàriament a persones d'edat avançada d'arreu de Catalunya. Els Mossos havien registrat denúncies a diverses poblacions, entre les quals hi ha Terrassa i Sabadell. La cadena d'hipermercats Carrefour ha posat en marxa una nova targeta jove dirigida a persones entre 18 i 30 anys. La targeta s'adquireix de forma gratuïta i descompta l'IVA a tots els productes frescos de l'establiment. A més, també rebaixa un 10% les tarifes de contracte de Carrefour Mòbil i ofereix preus i avantatges exclusius en viatges. La targeta jove se suma a les targetes Més65 i Superfamília de la cadena, que també donaven ajudes als col·lectius més desafavorits per la crisi. Carrefour calcula que amb aquesta targeta es pot aconseguir un estalvi d'uns 230 euros l'any. Nosaltres com a empresa el que fem és constantment escoltar els nostres clients, i els nostres clients ens han demandat diverses targetes aquestes, o diversos col·lectius que consideren desfavorits. No? Nosaltres ho estudiem i intentem sempre llavors dir, bueno, ja que anem a fer la feina de fer una targeta, a veure que enganxem el màxim número de favorits possible. Com seria això? Doncs joves, és un col·lectiu superimportant, i més si ho fas fins als 30, de 18 a 30, estem parlant que a Catalunya sol hi ha prop de 900.000 persones que puguin beneficiar-se. La direcció de l'empresa Fàbrica Ibèrica d'Altavoces, de Vacarisses, ha presentat un expedient de regulació d'extincions de contracte que afecta 79 treballadors d'un total de 114 que componen l'actual plantilla. Segons anuncia el sindicat UGT, la majoria dels afectats són dones de més de 45 anys, delegats sindicals i treballadors discapacitats. L'empresa al·lega motius econòmics per falta de comandes, però segons Comissions Obreres i UGT, la planta és viable i només cal una direcció
competent i compromesa. Segons els sindicats, l'empresa va repartir en els anys 2012 i 2013 dividends per valor de 4 milions d'euros i aquests acomiadaments només tenen com a únic objectiu tenir majors beneficis deslocalitzant la producció a Hongria. El comitè d'empresa ha volgut negociar les condicions dels 36 treballadors que continuaran a l'empresa, però la direcció no ha volgut assegurar la seva continuïtat. Entre avui i demà al Parc dels Catalans podeu veure un enorme conill d'uns 4 metres d'alçada. Forma part d'un museu itinerant d'art contemporani que presenta obres de diversos artistes i vol apropar l'art als més petits i als joves. Aquest dijous i divendres el Parc dels Catalans és vigilat per un immens conill sobre un camió transformat. És el Museu Mòbil El Momó, concebut a França i de caire itinerant. Aquest és el primer grup dels 150 alumnes de primer de secundària de l'Escola Pia que visitaran aquest museu d'art contemporani. Dividit en 4 espais, aquesta estructura conté obres de format molt divers i concebudes especialment per aquest projecte per 13 artistes d'arreu del món. Des de l'octubre del 2011, aquest camió, el Museu Mòbil, ha recorregut 38.000 quilòmetres, passant per França, Bèlgica, Suïssa, Costa de Marfil, Camerun, ara Catalunya i després Espanya. En tot aquest temps han passat pel museu 44.000 alumnes d'entorns socials molt diferents. L'experiència d'aquests gairebé 3 anys és molt positiva i l'impacte és més alt en pobles que no pas en ciutats. Un niño es un niño, entonces, claro que cuando no, por ejemplo, en África no hay muchas cosas, no hay museos, es que hay pueblos donde no hay agua, entonces por ellos un museo es increíble. Miran eso como una sorpresa, con mucha imaginación, pero un niño es un niño, entonces los niños están encantados. La majoria de les obres són a l'interior. El mateix paviment ja és art, un maó de Miquel Barceló en forma de drac, una brana feta amb cordons de sabates, uns pufs de disseny audiovisuals i una instal·lació lumínica, entre d'altres. A l'exterior, el conill gegant del nord-americà Paul McCarthy, un quadre que només es pot veure per un forat de 3 centímetres de diàmetre i les mateixes parets del contenidor. Els nens han sortit encantats. He vist obres d'art, de contemporani, però no tot eren obres, sinó també, no sé, escultures, vídeos, dissenys. Bueno, hi ha obres d'art contemporani, però les fiquen d'una manera que són molt xules perquè quan entres hi ha una obra d'art que en vez d'estar no estan penjades a la paret, sinó que està al terra i tu la pots trepitjar. Després de Terrassa, el Museu Mòbil passarà per Santa Coloma de Farners, Martorell, Cervera, Tàrrega i altres ciutats catalanes fins al 24 d'octubre. La nostra ciutat estarà present durant 3 dies en les Jornades Europees del Patrimoni. Serà de divendres a diumenge. Destaca la programació de jornades de portes obertes i visites guiades als equipaments culturals i històrics més emblemàtics de Terrassa. Terrassa participa a les Jornades Europees del Patrimoni que se celebren divendres, dissabte i diumenge sota el lema Europa, un patrimoni comú. L'Ajuntament ha programat jornades de portes obertes a la Seu d'Ègara, al Castell Cartoixa de Vallparadís, a la Casa Alegre i a la Torre del Palau. En aquest últim museu també hi haurà l'activitat familiar. Hi havia una vegada una torre en un palau, dissabte a 17:45 de la tarda i diumenge a 11:15 del matí. També es podrà fer una visita a la torre i a la vila medieval, diumenge a les 12 i a les 6. Les dues activitats són gratuïtes, però cal reserva prèvia. Coincidint amb les Jornades Europees del Patrimoni, també es podrà visitar el Museu de la Ciència. Diumenge a les 11 i a la 1 s'ha programat una visita guiada per alguns dels espais més recòndits, com ara les sales de reserva o el taller de restauració. Avui dijous arrenca el Festival TNT, que enguany fa una clara aposta pel teatre d'objectes. Són 4 dies d'activitat intensa que ja ha tingut un aperitiu aquest dimecres al vespre al Teatre Alegria. Ha estat en la preestrena de Mirades TNT, un espai pels espectadors, per donar les claus d'aquesta nova edició del festival. Tot plegat per entendre'l, per aprofundir-hi, per conèixer més a fons els espectacles, els creadors, els nous llenguatges o per fer-ne una primera aproximació. El Mirades TNT s'ha presentat com un espai obert i participatiu des d'un nou punt de vista, com ha estat des de la crítica teatral de la mà de Jordi Bordes, periodista cultural del Punt Avui i membre de la plataforma Recomana.cat. També ha participat Pep Pla, director artístic del Festival TNT. El Pep ha començat una mica, que la figureta que deia ell
La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimecres a la tarda una nova activitat del projecte Nascuts per Llegir. Ha estat amb el taller de massatges per a nadons titulat A Flor de Pell. L'activitat estava adreçada a famílies amb infants fins a 2 anys i ha anat a càrrec de Júlia Prunés, infermera i doula, és a dir, una mare que acompanya d'altres en el seu camí a la maternitat i poc després que aquesta hagi estat realitat. Nascuts per Llegir té l'objectiu de promoure la protecció dels infants a través del seu adequat desenvolupament intel·lectual i emocional, prenent la lectura com un vehicle fonamental per al seu creixement integral. En aquest cas, el taller de massatges per a nadons ha pretès ensenyar la importància dels gestos i carícies per potenciar el vincle entre pares i fills. Joan Gutiérrez analitza tot seguit l'actualitat esportiva, una actualitat que avui passa pels moments d'incertesa que està vivint el Terrassa Futbol Club. Bona nit. La plantilla del Terrassa a hores d'ara ha de cobrar aquest dijous la seva mensualitat. És la data que va fixar el president del club, Jesús Fernández. Aquest aspecte no ha fet més que enrarir l'ambient en una entitat que viu una situació de crisi des de fa diverses setmanes. Avui l'Ajuntament, titular de l'Olímpic com a equipament municipal, també ha dit la seva respecte a la possible venda del club. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, ha assenyalat que el futur comprador pensi en un projecte de ciutat. I sobre la possible separació del futbol base del Terrassa, una entitat independent a la Societat Anònima Esportiva, Vega es mostra preocupat. Tot i això, creu que no ha d'haver-hi cap inconvenient per renovar la concessió de l'estadi a totes dues parts aquest mes d'octubre. Escoltem l'Alfredo Vega. Evidentment, sí que ens agrada que aquests projectes siguin projectes de ciutat i sobretot que tinguin una sostenibilitat econòmica, perquè home, ja estem una mica enviscut determinades situacions i creiem que això és el millor. I en aquest sentit, com a gestors de l'Olímpic, doncs, tenint una capacitat d'alguna manera per valorar aquestes coses, i ho farem, evidentment, respectant que al final els drets federatius, com dic, és una empresa la propietària i és un senyor el propietari de l'empresa i és aquest el que decideix a qui ven i a qui no ven i quin és el preu que li posa. Si això jurídicament, en lloc d'un conveni o d'una sessió ha d'haver-hi dos, doncs ja ho estem mirant i evidentment ho farem. Però per nosaltres l'important és que aquestes dues entitats, o empresa i entitat, doncs puguin desenvolupar la seva activitat en les millors condicions possibles. I la resta ja l'ordenarem de la manera que calgui i evidentment sempre d'acord amb el dret i defensant també, com dic, la qualitat d'aquest servei i el servei a ciutadans de Terrassa, que en definitiva són els que l'utilitzen. No deixem l'àmbit del futbol i parlem de la Copa de les Regions UEFA. Estem parlant de la fase intermèdia que s'està disputant a Moldàvia perquè la selecció catalana amateur ha guanyat aquesta tarda per 10-0 al Telenesti de Moldau. Són aquestes imatges que estan veient a continuació. Recordem que en el combinat de Toni Almendros ha guanyat, com dient, per 10-0 amb una participació molt activa del jugador del Terrassa, David Batanero. 3 corners llançat pel migcampista del Terrassa han acabat en 2 gols i en un penal a Boris, que Belillas ha transformat. De fet, el jugador del Martinenc ha fet 4 dels 10 gols. Batanero també ha vist porteria, com en el primer partit, i ha fet el quart de Catalunya, quan faltaven 3 minuts pel descans. Amb aquest triomf, la selecció catalana es col·loca primera de grup i dissabte jugarà amb el representant nord-irlandès C9 a la fase final d'aquesta competició. Parlem d'hoquei herba. Ahir va ser el torn del nouvingut al Club Deportiu Terrassa i aquest dijous analitzem l'Atlètic. Després de 2 anys sense guanyar títols importants, el conjunt de Roger Pallarols vol posicionar-se de nou entre els millors. El debut dels de Can Sala serà contra el Júnior.
Dos anys de renovació constant a la plantilla, amb els millors jugadors marxant a altres lligues europees, han apartat l'Atlètic dels grans títols i, de pas, no disputar la temporada passada l'Eurohockey League, la màxima competició continental. Aquest cop, però, les baixes han estat molt menors i s'ha pogut fer una plantilla competitiva. Així doncs, el conjunt, que dirigirà un any més Roger Pallarols, aspira tot i a fer un bon paper també a Europa. Tenint en compte que portem dos anys sense haver guanyat res, l'equip està supermotivat, amb moltes ganes que aquesta sigui la temporada, que la bona feina que portem fent els últims anys tingui la recompensa d'algun títol important. Sempre l'objectiu és competir al màxim i anar a guanyar. Només faltaria, ja et dic, que el nostre objectiu és anar a guanyar Lliga i Copa, sabent, evidentment, que tenim molta competència i que tenim alguns dels nostres millors jugadors jugant a fora, però vaja, tenim eines suficients i jugadors suficients per tenir opcions aquest any. A més, amb l'al·licient aquest de tornar a Europa, que només feia un any que no hi érem, però que és veritat que és una cosa que es troba a faltar i que pels jugadors i pel club i per l'afició és un torneig que ve molt de gust de jugar, la veritat. L'Atlètic presenta 4 baixes respecte a la temporada passada. El porter Cristian Peñalba, els defenses Pau Freixa i l'alemany Frederic Grouper i el davanter holandès Don Prins. Per cobrir aquestes absències torna el porter Pere Otonell després del seu pas pel Club Deportiu Terrassa i també l'internacional sub-21 Santi Malgosa, que l'any passat va jugar al Club de Campo. A més, el conjunt de Can Sales incorpora 2 jugadors estrangers, el francès Gaspar Beaumaten, subcampió del món sub-21, i el neozelandès Jason Niles, procedent del júnior de Sant Cugat. El juvenil Joan Tarrés tanca una plantilla formada per 20 jugadors. Aquest any estem contents perquè hem pogut fer, dins les possibilitats del club, evidentment, l'equip que hem volgut, i creiem que tenim molt bona plantilla, una plantilla de 20 jugadors, on hi haurà molta competència entre els 20 jugadors, i estic segur que el que sortirà guanyant, evidentment, és l'equip. L'equip de Pallarols començarà la Lliga a casa, rebent diumenge el júnior. Per al tècnic de l'Atlètic, el Sant Cugatenc són un dels candidats a classificar-se per la Final Four, conjuntament amb Polo, Egara, Club de Campo i Complutense. Per la seva banda, l'equip femení de l'Atlètic, que jugarà al camp del Club de Campo, vol donar un salt de qualitat aquesta temporada. Tot i les baixes de la plantilla, el conjunt d'Oriol Fèlix pretén aspirar a medalla en les competicions estatals. L'equip femení de l'Atlètic ja va donar un salt de qualitat la temporada passada, lluitant fins al final per entrar a la Final Four pel títol de Lliga i quedant-se a les portes de la medalla de bronze a la Copa de la Reina. Aquest any el conjunt d'Oriol Fèlix vol continuar progressant i es marca objectius molt més ambiciosos en les competicions estatals. I l'equip està molt il·lusionat, tant les jugadores com l'estaf. El tema de Copa, està clar que el fet de jugar a l'Atlètic ja és un punt motivant, per tant apostarem fort en aquest sentit. O farem la planificació en aquest sentit per arribar, com et deia, en el millor moment de forma i optar, sobretot, a poder optar una medalla. Penso que és la clau. El tema de la Lliga, acabem amb un regust l'any passat que quan hem jugat contra els equips top hem fet molt bons resultats. Per tant, veus que la diferència és ben poca. Per tant, nosaltres el que aspirem és a lluitar per entrar als play-offs i penso que aquest és l'objectiu que ens hem de marcar de cara a la Lliga. Fins a 7 baixes presenta l'Atlètic respecte a la plantilla de la temporada passada. Jugadores veteranes com Vinyet Figueres i Clara Vancells s'han retirat. Tampoc hi haurà la gran especialista en el penal, Analia Belda, ni jugadores joves amb projecció com Gemma Cirera, Cristina Castellà, Sílvia Figa o Andrea Soler. El retorn d'Ivet Beltran i la incorporació de Marroig, totes dues procedents de la Lliga Belga, i l'aposta de nou pel planter, pujant a l'equip jugadores del juvenil com Alba Pujol, Gemma Beltran i Marta Llobet, han de servir per mantenir la competitivitat de la plantilla groc i negra. Seguim amb la línia que aposta l'Atlètic, que és amb les jugadores que venen de la base, formar-les perquè un dia han de jugar al primer equip. Tenim una base molt bona, de qualitat, que és un equip jove, però amb una base realment molta qualitat, que any rere any van agafant més experiència i per tant el salt el farà l'equip, el farà amb l'equip que té, amb la gent jove, amb la gent que té projecció de futur. L'Atlètic no tindrà un inici de campionat gens fàcil i ja en la primera jornada haurà de visitar el vigent campió, el Club de Campo.
La nostra ciutat tornarà a comptar amb voleibol en competicions oficials després de molts anys. Ja fa mesos varen parlar de la creació del Club Voleibol Terrassa. Doncs bé, el primer equip femení va disputar dissabte un partit de caràcter amistós davant del Sant Quirze al pavelló de Bonaire, que serà la seu de l'entitat pels entrenaments i partits. Finalment, el Terrassa militarà aquesta temporada a la quarta divisió femenina, una competició que arrencarà l'11 d'octubre amb les agarenques rebent a casa el Cunit B. L'amistós davant del Sant Quirze, un equip molt més experimentat, va acabar amb derrota per 3-16-0. Tot i aquest resultat, el conjunt de Xavi Dobón va utilitzar aquest partit com a banc de proves per posar en pràctica els sistemes tàctics treballats durant aquests mesos. Doncs, Laura, una molt bona notícia per Terrassa, que és que hi hagi una nova disciplina en competició oficial com és el voleibol, i els anirem seguint, a veure si poden pujar mica en mica, ja any rere any, en categories més altes. A veure si ho aconsegueixen. Gràcies, Vinga, Laura, Joan. Fins demà. Avui es compleixen 52 anys de les riuades al Vallès. La tragèdia va afectar de manera molt important Terrassa. 327 persones van morir, segons dades oficials, mentre que en el conjunt de la comarca va haver més d'un miler de desapareguts. La pluja que va caure va deixar també importants destrosses materials. Terrassa va necessitar l'ajuda i la solidaritat d'arreu del país per ajudar a reflotar una ciutat arrasada. Aquell 25 de setembre de 1962 va marcar un abans i un després a la nostra ciutat. Nosaltres ens volem acomiadar amb el trist record d'aquell dia, recordant algunes imatges del mal que va provocar la riuada. Podeu seguir l'actualitat al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà, que vagi molt bé. Setes llençols, procurant no posar-me histèric, tractant de no perdre el control de la situació, que ara mateix em ve molt gran, que se me n'ha anat de les mans. No puc pensar amb claredat. Venen records, imatges del teu cos immòbil, com una pedra entre els meus braços, igual que una nina de drap estès al meu costat. No arriba l'aire als teus pulmons, no escolta el ritme del teu cor, se'n fa tot negre en un